Estic molt content que ho hem aconseguit encabir en el que volíem, que és una peça de cambra, petita, abastable, en què expliquem tota la novel·la en 1 hora i mitja. És una peça que m'interessa molt, no? I que parla del monstre que tots portem a dintre, però també parla molt de com no volem envellir, no? Absolutament vigent en un món completament narcisista, on el culte a la bellesa, el culte a la joventut està a l'ordre del dia, on tots pensem a veure quina imatge pujarem, no, a l'Instagram, i amb tot aquest culte a la imatge i a la persona llavors és un text que, malgrat que sigui tan antic, ressona i també et ressona en tots els monstres que portem a dintre. Aquest viatge que viu Dorian Gray, no? Aquest pacte amb el diable que fa, ens parla molt de molts dels llocs foscos que portem a dintre.